Backstage, de 8 a 11, amb Josep Moragues. El David Balaguer ha tret un llibre que ha estat tot un èxit, que es diu El digestiu de la veritat, i avui entra al backstage de Flashback. David Balaguer, bona nit. Què tal? Bona nit, com esteu? Com estàs tu? Bé, molt bé. Estàs feliç? No, però... No estàs feliç? Fa calor. Fa calor, el mes de juny no se'm posa bé, ve el juliol, ve l'agost, encara se'm posa en pitjor, però... Però bé, home, estic content de ser aquí amb vosaltres. Això sí. No ho sembla, o sigui... Sí, no, això sí, això sí, això sí. Se't veu relativament entusiasmat. No, estic molt content, sobretot de ser amb el Josep Moragues. Amb tu no tant. I amb la Mariona? La Mariona no la conec personalment, no ho sé. No passa res. Ja veurem, però... Sí, li rellisques Josep... una barbaritat, sí. Mariona. Però és que el Josep és molt Josep, pobret, deixa'l. Sí. Pobret. Josep és un tio carismàtic, és amic meu. Va. És veritat, sí, sí, això. Sí. Avui no som amics. Avui no? D'acord. A veure, és possible que la gent et conegui per ser el de l'Espanyol. Sí. Per ser el tertulià de... el divendres, també. De la Riera. De la Riera. Sí, de la Riera. I... o simplement per ser el de la tele. Mm-hmm. Això és veritat. Això, sí. Bàsicament, tothom et coneix per això. Tu com t'agradaria que et coneguessin? A mi m'agradaria que em coneguessin per ser una persona, un filòsof. Filòsof. Sí, un filòsof dels mitjans de comunicació. Perquè això m'ho va dir una vegada una persona que em vaig trobar pel carrer i em va agradar i voldria que tothom digués això de mi. Un filòsof. Un filòsof, el Déu filòsof dels mitjans de comunicació. Sí, m'agrada això. A mi la gent que em para pel carrer per demanar-me alguna cosa és un euro. Un euro, saps? No em diuen. Què és el pitjor que t'han dit parant-te pel carrer? Perico fill de puta. Home. Bueno, és redundant. Et van parar i et van dir hola. És que no em van parar. Es va produir una escena un dia molt desagradable perquè jo m'acabava de comprar un gelat que em venia molt de gust, d'anat amb nous en un lloc molt bo de Barcelona, i només sortir, que tenia el gelat i anava amb una amiga meva i teníem pensat anar a menjar aquell gelat còmodament asseguts en un banc, passa un tio arrossegant-se, s'ha de dir, era un paio que realment és igual que t'insulti aquell tio, però el tio em va dir perico fill de puta, i llavors aquell gelat ja no se'm va posar gens bé. En català t'ho va dir? Sí. Ah, no s'insulta gaire en català pel carrer. I llavors em vaig, perquè jo em poso molt furiós quan passen aquestes coses, la meva amiga no ho va entendre, ens vam discutir, ens vam barallar, cadascú va acabar per un costat, jo menjant-me el meu gelat, i després vaig tenir cagarrines aquell dia perquè no se'm va posar bé aquest gelat de merda, que em venia tant de gust. És que em venia de gust, però hòstia, després no se'm va posar bé. Com es complica un gelat de sobte, eh? Sí. Vaig pensar, com es pot complicar una cosa que et feia tanta il·lusió com aquell gelat? Doncs sí, es va complicar. Però una trobada fatídica, perquè aquest tio te'l vas trobar com podries no trobar-te'l. Exacte, és l'atzar. I a més era un dia molt calorós de l'estiu passat, això. Va ser l'estiu passat? Sí, i era un dia molt calorós, molt, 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 dels que més. Potser estàvem en plena canícula. Imagina't, tu que saps que odio que faci tanta calor, sí. Imagina't tota la barreja, tot això que va passar. El gelat, el perico, la calor... Com se'm va posar, tu, fatal. Cagarrines. Sí, que les cagarrines... Sí, si li haguessis pogut donar un cop de puny, s'hagués sentat millor el gelat? Sí. Sí, però no ho vaig poder fer perquè no es pot anar agredint a la gent pel carrer, i després perquè la meva amiga em va aturar. M'ho va impedir perquè jo anava darrere d'aquell tio. A tu l'anaves a agredir. Però va haver rèplica? Perquè a mi no m'agrada que la gent et digui una cosa i passi de llarg. A mi, si m'han de dir alguna cosa, que m'ho diguin i parlem una estona. M'ha passat això de vegades, amb gent que he intercanviat algunes opinions sobre alguns temes, no? No sempre de futbol, perquè el futbol potser és el tema que ha generat més rebuig cap a mi, o sigui, em refereixo a un determinat sector de la societat que potser no li agrada, doncs, l'Espanyol, o coses que tu has dit sobre el futbol, i he vist que amb altres temes no passa tant, però que també pot arribar a passar. També pot arribar a passar. Que algú, per exemple, consideri que una teoria teva de la Riera ja em diràs quina merda, hòstia, consideren que allò és fatal, que allò que has dit... Una vegada li vaig dir la Mercè Riera és una psicòpata, no? Hi havia un personatge que era la Mercè Riera i la vaig catalogar de psicòpata allà en directe. Doncs em vaig trobar un dia una senyora pel carrer que em va dir que no li havia de dir psicòpata a ningú, perquè... i llavors vam intercanviar unes quantes opinions sobre el tema. És que la gent té la pell molt fina, també. Uf, sí. Sí. I ha exposat 24-7 amb les seves opinions. La Mercè Riera, al final de la Riera, es va carregar una persona. Sí, era és que era la psicòpata. Sí. L'estaves definint clínicament. Però sobre el comentari de la Mariona, diu, la gent té la pell molt fina, però és que nosaltres també som gent, i jo també tinc la pell fina. Clar. Llavors, clar, quan hi ha dues persones coincideixen amb la pell fina, es poden crear converses, però que algunes d'elles són interessants. Algunes són interessants. En el llibre que tens, El digestiu de la veritat, parles de la por, la felicitat, la velocitat, l'ejaculació, la genètica, l'excusa, la desconfiança, cadascuna d'aquestes coses són un capítol. Per què tots són femenins? Perquè va sorgir així la idea i després ja vaig decidir que volia que tot el llibre fos així. En femení. No, en realitat va ser perquè vaig anar de viatge amb el meu pare l'any 2016 a fer una ruta per Cadis, vaig fer un relat sobre la pell, que era com una endevinalla, li vaig llegir i dic, a veure si endevines què és.
Li vaig llegir, no ho va endevinar, però vaig pensar, mira, però em va agradar la idea. I dic, ara faré tot de relats que seran el títol en femení, però que dins del relat aquesta paraula no estarà inclosa. Una mica tu ho has d'endevinar, ho has d'entendre que estàs interactuant amb aquell concepte. I ho vaig fer així. De relats n'has fet moltes vegades. No és els teus primers relats, aquest llibre que has fet, no és la primera cosa que escrius. No. Fa 15 anys... 15? Fa 15 anys parlaves d'un lloc molt concret i ho feies al Món RAC1 amb Xavi Bosch. Aquest m'agrada molt, sí. S'han preguntat alguna vegada quantes persones ens han pogut desitjar en secret sense que nosaltres ho notéssim? A l'institut, en un sopar d'aniversari, a la facultat, al supermercat on comprem habitualment? Vostè. Sí, sí, vostè, estimat oient que m'escolta des de l'oficina on treballa. Aixequi el cap i miri al seu voltant. Potser alguna d'elles el desitja. Es desfà per vostè. Vol sexe. Que, això pel matí, eh? Sí. Això era el bulevard dels polvos perduts. Sí? Sí. Què és exactament el bulevard dels polvos perduts? El bulevard dels polvos perduts és un lloc que em sembla que estava, el vaig col·locar, no sé si era Birmingham? Sí, a Birmingham. Era Birmingham? Sí. Birmingham. No sé per què, però estava a Birmingham. Si havia d'estar algun lloc era a Anglaterra. I llavors tu, no?, entraves allà i veies, era una gran experiència, ara que estan de moda les experiències, tu entraves allà, seria un bon regal això, eh? Un regal per anar al bulevard, saps que dels polvos perduts, sí, sí. Un mira, regal per anar, ves al bulevard dels polvos. Mama, feliç aniversari. Llavors, tu entraves allà al bulevard aquest i anaves veient tot de persones, eren hologrames, de gent que t'havia desitjat, que havia volgut follar amb tu, però que tu mai no ho has sabut. Vols veure com va ser el teu bulevard dels polvos perduts? Vols escoltar-ho? Sí. T'agrada escoltar-te 15 anys no, després? No, no gaire, perquè tinc una veu com... No me l'has notat, Sergi, tu que has estat alumne meu i he destacat tantes vegades això dels canvis de les veus i dels estils. Jo noto... Com la veu de nen, petit. Jo noto aquí, en el David de fa 15 anys, una persona il·lusionada i amb moltes ganes de viure i que encara no s'ha enfrontat a 15 anys de dedicar-se a la comunicació. Correcte. Que encara no estava cremat. Sí. Correcte, correcte. Mira com és. Sóc en una cinta transportadora que avança per un passadís fosc, negre com la gola d'un llop. Atenció, a uns 50 metres veig una silueta de dona. Oh, Marlene. La Marlene. Belíssima. Nos conocimos en aquel càmping de Sant Pere Pescador. Que veuen els meus ulls. Alice Cunningham, la meva professora particular de matemàtiques. Con la de tardes que compartimos solos en el comedor de mi casa. Oh, qui és aquest tio? El meu advocat, Charlie Aparicio, feliçment casat i pare de 3 fills. I Bruno Martín, company de pupitre a l'institut. Hòstia, anys més tard vaig conèixer un Bruno Martín, tu. Sí, molt sí. Bo, eh? I un Aparicio també. I un Aparicio també. I Alice Cunningham està basat en un personatge real. Jo tenia una professora, però era d'anglès. Una professora, aquí he dit de matemàtiques, oi? Sí. Allà era d'anglès, era una professora particular que jo tenia d'anglès, que ella, jo devia tenir 17 o 18 anys i ella potser 25. Hòstia, jo pensava, hòstia, potser aquesta tia em desitja. Era més jo que la desitjava ella. Clar. Però sempre m'ha quedat aquell record d'aquella tia de pensar, hòstia, potser no, és que aquestes coses passen. Sí, potser sí, tu sí. Li dius en aquell moment alguna cosa i, hòstia, acabes allà... Allà una tarda tonta. Una tarda tonta i acabes allà... I el domicili, gelat se't posa el gelat, bé. No? Home, i tant, se't posa bé. El domicili familiar, allà... L'examen treus un 2. Ara, vaya tarda, eh? Alice Cunningham. Tu, Sergi, entraries a voler dels polvos perduts? De segur. Jo sí, i intentaria endevinar, saps? Jo entraria... Però és que pots trobar persones. Però jo entraria en una llista... De dir, i saps una mica com va buscar Pokémons, sí, perquè tots tenim tots tenim una llista que més qui menys de dir, vale, aquest sí, estaran suposar, segur correcte, estaran, sí, sí, perquè sí. Mira, aquest va ser culpa meva, aquest també, aquest saps? Sí, sí, sí. I després intentaria que, i després buscar la sorpresa, no, el que dius. No, exacte. Jo mira Bruno la Martín, la meva ment heterobàsica, i això ho he de reconèixer, quan has dit un personatge masculí, dit, hòstia, clar, és que això, des del meu punt de vista totalment heterocèntric, no havia pensat que també hi haurà molt... Exacte. O no, molts no. Tu, Mariona, voldries entrar a voler dos polvos perduts? Jo hauria d'anar molt borratxa per entrar allà dins, bàsicament perquè em sembla superfrustrant, perquè sóc una persona que sempre demana perdó, no, demana permís abans de demanar perdó. Ah, llavors, clar, he perdut molts polvos i no m'agradaria entrar allà dins perquè diria, és que ets inútil, tia. Gens ni mica. I tu? Mica. Jo no dius res. Jo no sé si entraria.
Aviam, és que pots trobar sorpreses molt desagradables. Molt desagradables. Molt, francament desagradables. Molt, clar. I d'altres molt frustrants. No, i d'altres molt frustrants. És que no sortiràs millor del Boulevard, del Pou Perdut. Exacte, pitjor, no. Segur. Pitjor, no, clar. Però també és un risc, però et pot ajudar també a inflar el teu ego. Això t'ho anava a dir. Perquè, clar, tu imagina't que allà t'hi trobes centenars de persones, milers de persones. Hòstia, et sentiries una persona molt desitjada, realment. I si està molt buit, allò. Ah, clar. És un risc. L'has d'assumir, aquest risc. Deu ser guapo obrir l'ascensor i veure 9 plantes. I dir, joder, que tonto he sigut tota la vida. Realment, això, el Boulevard dels Polvos Perduts, és el Black Mirror català. Sí. Ja ho vas fer abans, i a més, just avui s'ha estrenat la 6a temporada de Black Mirror. Sí, és fort, perquè aquesta és una història, és el que dius, és una cosa de fot 15 anys. Sí. I de vegades encara algú me la cita. I això és d'una època que no hi havia les xarxes socials. Recordo que si algú es volia posar en contacte amb tu era a través del correu electrònic. El món arroba... No? Sí, clar. El món arroba no sé què. I es va viralitzar quan no hi havia coses virals. Sí, sí, sí. És curiós perquè... I el van penjar... Això ho has trobat a internet. Sí, he hagut d'escarrobar com una rata, també. Ah, sí? I una cosa més. Vols escoltar una entrevista que li vas fer a una neurona el 2008? A una neurona? Sí. Això... Això serà fluix, serà fluix. Ens disposem a escoltar una neurona. Això serà molt fluix. Del cervell del jove Charles Harrington. Un prometedor economista londinenc que ja fa alguns anys que flirteja amb la cocaïna. I just think there's not... Soc la neurona 318 del cervell d'en Charles Harrington. Durant els daurats anys 90, eren centenars de... Però hi ha coses que quan les escoltes passat molt de temps, hòstia, et foten molt nerviós. I això ara a mi m'està fotent molt nerviós. Vull que ho treguis. Treu-li ja, home. Vull que ho treguis perquè m'està entrant calor. Què diu? De la cocaïna i no sé... No ho recordava, aquest. Charles Harrington. Sí, feia aquest tipus de coses. Tu, David, ets una persona obsessiva? Sí, molt. Ets hipocondríac? També. Ets sensible? Molt. S'ha de ser aquestes tres coses per ser bon escriptor? Sí, aquestes tres coses han d'existir, però també aquestes tres coses fan que siguis molt insegur davant del foli o davant de l'ordinador, davant d'on et posis a escriure, clar. Mai no acabes satisfet del tot... Al final, si no arriba per això una persona que em demana que faci un llibre i que jo ja tenia mig fet, això encara no hauria sortit, lògicament. Però perquè, hòstia, hi ha moltes inseguretats per allà al mig. Jo perquè et conec, però si agafes aquests tres adjectius, no lliguen amb una persona que ha escollit el camí d'exposar-se públicament. Yeah. Oi? És com sí, contradictori. És contradictori, però a mi em passa una cosa que és que... És una cosa que he dit moltes vegades, però és que em passa i és real, i el Josep la sap molt bé perquè li he fotut la tabarra moltes vegades amb això. No, a mi em passa una cosa molt curiosa, que és que dins d'un estudi de ràdio o d'un plató de tele sóc feliç, tu. I llavors sóc més jo que fora. Estic més còmode en un plató o en un estudi de ràdio que fora, caminant pel Passeig de Gràcia, per exemple. Això és molt curiós, perquè a la majoria de gent li passa al revés, que quan entren i li foten un micròfon davant o una càmera, es tallen. Jo estic molt més tallat abans de començar que una vegada arrenco, que sóc feliç, sóc un tio... Jo ara, per exemple, que estic aquí amb vosaltres, jo venia cap aquí i em fotia una mica de mal de cap. Estava mig marejat. Em trobava malament, collons, sí, per què sí, no sí. Dir-ho? A cagarrines, fins i tot. Ara estic aquí, no tinc cap mal. Em trobo la mar de bé. El mal de cap no existeix, no tinc ni una punxada a l'estómac, no estic marejat. Com no entri algú ara i et digui perico, fill de puta, en principi, sí, no, hauria d'anar tot bé. No, però com que estic dins d'un estudi de ràdio, m'ho prendria bé. Clar. I el podria rebatre bé. Soc millor en un estudi de ràdio o en un plató de tele que a la vida real, tu. Però també potser és perquè en el moment en el que et donen el poder, entre cometes, de posar-te un micròfon davant o de tenir una càmera davant i tu sentir que tens com aquesta validació per fer-ho, llavors tu et sents més segur de dir les coses o de comentar les coses o... Sí, sí, no? és una bona explicació. Sí, no m'ho havia plantejat mai i segurament és això, que tens com el poder en aquest moment. Saps que hi ha gent que t'està escoltant, qui no vol no t'escolta, evidentment, però hi ha molta gent que ara està escoltant a veure què diu aquest tio. I estàs tu aquí parlant i et sents, sí, potser és això, el poder aquest que tens i que segurament tots els que som aquí sentim quan estem davant d'un micròfon. Sí. Del teu llibre, qui t'agradaria que el llegís? Qui m'agradaria que el llegís? Molta gent, però a mi m'agradaria que arribés a gent il·lustrada, sobretot. A gent il·lustrada i a gent influent. Mira què et dic. Què vols dir, amb gent influent? Sí, perquè... Pere Aragonès. No, hem dit influent. No havia pensat en Pere Aragonès. Hem dit influent i il·lustrada, és que no s'ha entès la pregunta. És veritat, és que no sé de què parleu. No, però... Gent que pugui, a veure, aquí passa una cosa amb el tema dels llibres, bé, i amb els mitjans de comunicació i amb tot. Si hi ha una persona influent
que se llegeix el teu llibre o que escolta el teu programa i considera que allò és bo i li agrada, et pot propulsar, no cap a l'èxit, perquè jo tampoc vull l'èxit, el que vull és que es conegui la teva reconeixement. Obra. El reconeixement de la teva obra, que no arribi només a 3.000 persones, sinó que pugui arribar a 5.000, 10.000, 15.000, a tot el món, per què no? Una obra. Hi ha grans obres que, malauradament, no han arribat en lloc de la població. Grans obres que nosaltres no coneixem. I, en canvi, hi ha obres que segurament no són tan grans, pues, també, segurament, però no són tan grans, que han arribat a tot el món, no? És també, no?, els camins aquests de l'atzar, però també que les persones influents et propulsin cap a dalt, és que és així. I és això, que hi hagi persones influents, no?, que algú que tingui una repercussió a la societat digui, hosti, aquest llibre està molt bé. El Xoques, per exemple. Anem a canviar la pregunta. Qui se l'ha llegit? Que t'hagi agradat? Mira, clar, és que... M'ha agradat que se l'hagi llegit, per exemple, la germana del Toni Soler, la Sílvia Soler. No? Dic la germana del Toni Soler perquè si dic la Sílvia Soler potser molta gent no sapigués. I si dic la germana del Toni Soler, la ubiquen, és així de trist. I ella és una persona que és una gran lectora i que té un criteri imponent pel tema de la literatura. I ella sé que se l'ha llegit i que em va fer una crítica molt bona i m'ho va dir personalment. Per mi, que ella se l'ha llegit i que l'hagi agradat, per mi és molt important. I després altres persones, l'Albert Tom, que va fer la presentació a Barcelona i se'l va llegir fil per randa i hòstia, em va encantar tot el que em va preguntar i tot el que va dir perquè demostrava un coneixement sobre la meva persona i sobre el que havia llegit. L'Albert Tom, fantàstic. El Marc Giró també m'ha agradat molt que se'l llegís, o no sé si se l'ha llegit o per sobre, però també va mostrar un coneixement quan et fan una entrevista. Dius, hòstia, aquest tio se l'ha llegit. Ara hi ha un dia que aniré, un tio que em fa molta il·lusió perquè l'admiro des de fa molts anys, és el Grasset. Hòstia, home, ara està de moda. Més. Aniré al programa del Grasset. L'aliaràs també al programa. Juana Dolores. Seré un Juana Dolores allà, no. Però a mi em feia molta il·lusió anar en aquest programa, perquè, clar, aquest tio el segueixo des que sóc jove. Tampoc és molt més gran que jo, però... I em fot il·lusió. A veure què dirà. Se l'haurà llegit? Li haurà agradat? Què dirà del llibre? Em fa il·lusió. I aquest és influent. Sí, aquest és influent. Sí, que és influent. Aquest és influent. Dins d'un sector concret de la societat, però és influent. Jo crec que tu també ets una persona influent. Mira què et dic. Però no tant, no tant. No tant, però ho ets. Bueno, tothom té la seva influència. Però si tu li dius a la teva família, ets influent. Perquè la teva família és el llibre. En el teu sector i així, tu ets una persona influent. Però soc més de música, jo, eh? De llibres, no sé si soc molt influent. No, però sí, tu ho ets. David, anem a fer-te un test ràpid per conèixer-te una mica més. Molt bé. Si fossis un animal, quin series, David? Sempre ho he dit, un ximpanzé. Sempre ho he dit. Per què? Sí. És que sempre ho he dit, t'ho prometo. És com que és un tema recurrent, no? No, que ho he pensat moltes vegades. Sí. M'agraden els ximpanzés. Perquè t'hi sents identificat, eh? Sempre que anava al zoo, i encara hi aniria ara, imagina't, tot i que m'he convertit en un detractor dels zoos. Ja però... no m'agrada tant el zoo, ja no m'agrada tant. No és un lloc. No, però alguna vegada hi aniria només per anar a veure els ximpanzés. Que em deixaven com molt fascinat i molt, molt hipnotitzat. I m'agraden molt, sí. Copito de nieve, també. No tant. No, eh? No, però, més no, de ximpanzés. Floquet de neu, és. Floquet de neu... Ara l'han castellanitzat. Ara s'ha de dir en castellà. És una cosa nova. Però no, era ximpanzé, no. Era goril·la. Sí, era un goril·la. Era un goril·la. Moltes vegades havia pensat... Està racista de ximpanzés, és veritat. Et sé greu per això. Hauria volgut tenir un ximpanzé. Sí, però crec que fa molta caca, també. Es veu que fan una pudor sí. Terrible. Però sí, m'agrada molt també. Hi ha gent també que són com ximpanzés, eh? Sí. La meva pel·lícula preferida és El planeta dels simis. M'agrada molt el tema simis, sí. Què volia ser de petit? No, sempre he volgut ser el que sóc. És molt fort, això. Filòsof. Bé, primer deia que... Primer vaig dir cuiner, que em diràs tu, si no, no foto ni una truita, quasi. Però de petit, mira, em va... Però després, de seguida, vaig tenir molt clar que jo volia fer tot això que faig. Si et donessin un euro per cada persona amb la que t'has liat, què et podries comprar? Hòstia. Un sobre de cromos de futbol. No. Què em podria comprar? Hòstia, no sé, tu, Josep, aquesta és molt, molt complicada perquè m'obliga a pensar una estona i ara no... Pensa, jo què sé, a l'IKEA. Vas a l'IKEA. Un rang. O sigui, un euro, eh? Podria... Un euro per cada persona amb la que t'has liat d'ajuntar llavis, eh? Ah, val. Potser em podria comprar una nevera.
Una nevera, però... Ostres! No, però de les senzilletes. Un preu minibar o una nevera totxa Philips? No. Que hi ha neveres que tenen internet, o les de la platja. No, una senzilleta. Que tenen tele, algunes. Sí. I donen electricitat. Una senzilleta d'home com jo, que viu sol, que hi té quatre coses. No, no, una gran nevera. Una nevera amb congelador, també? Sí, però petitet. El congelador petit. Petit, sí. Se et sento així. Hola! Home, que tu què et penses que va una nevera? No, home, no, se'n poden trobar, escolta. Per 400 euros. Doncs m'he passat, potser, però és igual. No, 300, diré la nevera per crear una mica de mite. Quina és la teva fòbia principal? Principal. La principal, les paneroles. Sí. Ah, jo també, aquí m'hi trobaràs. Sí, Josep, també. Tu te n'has trobat a casa teva, de paneroles? Oh, clar. Sí. De tant en tant. Mira, visites ara inesperades. Em fot parlar del tema perquè quan en parlo te'n trobes una. Les invoques, eh? Sí, les invoques. Recordo, a més, una anècdota que va explicar justament aquí. Sí. El Sergi Ferrer un dia, que la tinc clavada dins del cap. Allò que em va passar... Que sí, allò sí, de les paneroles de... Estaves al Vietnam. A Laos. A Laos. Ai, sí, quin fàstic. Oh, aquella anècdota és horrorosa. Per què la vas explicar? Em sap molt de greu. I la va explicar potser fot 7 o 8 anys, però em va quedar inserida dins del cap, tu. Sí, sí. Creus en els signes de l'horòscop? Sí. Molt. Bastant. Bastant. Ai, no et feia una persona. Sí, crec que en aquestes... Tu quin signe ets? Sagitari. Sagitari. Sí, soc sagitari. Com són els sagitaris? Doncs són... gent divertida. Gent seductora, no? Agradable. És veritat, jo dic el que posa. És gent agradable, però gent també molt... Som molt individualistes, tenim un punt egoista, ens agrada estar sols, però som... tenim el do de poder estar amb la gent i caure bé, ser agradables, però després tenim aquesta part fosca, no? Sí, tenim. T'estàs definint a tu o estàs parlant del signe de l'horòscop, del Sagitari? No, busqueu-ho, els Sagitaris són així. Quin és el plat que cuines millor? La truita a la francesa. Ai, bueno, s'ha de saber fer, eh? Collons, no? Els sagitaris, tu. S'ha de saber fer, eh? Correcte. S'ha de saber fer. No, poc ambiciós, no, Mariona. S'ha de saber fer. Quants dies? Sí, dies, perdó. No, anava a dir que... No sé, la truita a la francesa tampoc té molta més voltes. No té molta volta, però hi ha gent que fot unes truites a la francesa que són com una sabata. Sí. Seques... No, ha d'estar esponjosa. Està esponjosa. I això no ho fa tothom, i jo l'escalava. Fas esponjosa. Sí. Última, quants dies creus que series capaç de sobreviure a un apocalipsis zombi? Ui, no, un o dos. Un o dos, perquè m'entraria una depressió, tiraria per un balcó. Tiraria per un balcó i adéu, tu. No estaria ni anunciada la pandèmia i el tio. Som amb el David Balaguer, aquí al backstage de Flashback. Anem amb la Mariona Córdoba, que li ha preparat un què prefereixes. Ui, ara. Aviam, et donaré dues opcions i tu has d'escollir la que més ràbia et faci o la que menys a la teva elecció, vale? D'acord. Llavors, la primera. Uf. He llegit que t'agrada molt Barcelona. Molt. Llavors, què prefereixes? No poder sortir mai més de Barcelona, però tampoc poder viatjar arreu del món, o poder viatjar i no poder tornar mai més a Barcelona. Em quedo a Barcelona. 100%, amb totes les paneroles i tot el que més comporta. Igual. Estimo la meva ciutat. Sóc una rata de ciutat. Una rata de claveguera. Barcelona és una gran claveguera i jo sóc una rata que s'estima la seva claveguera. Quasi, perdó, Josep Moragas està a punt de tenir un accident laboral perquè s'ha ofegat amb l'aigua que estava bevent quan... Allò quan notes que et sortirà pel nas. Sí. És que és cert. Aquí estem en aquest punt. No, és que és veritat. Sóc una rata de claveguera, ho has dit més o menys vegades que voldria ser un ximpanzé. Mira, aproximadament les mateixes, però és això, eh? Sí, el concepte aquest és que és cert. Sé molt bé com és Barcelona. I en molts aspectes, fins i tot et diré que l'odio. Però és aquesta relació... No tòxic. Puc viure sense ella, sí, és una relació molt tòxica. Barcelona, sempre, sempre. Enmig estimo del Barcelona. Camp viuries o no? No. No et crida, eh? No, no em crida. Home, hi puc anar uns dies i m'ho passo de meravella i m'agrada molt, però sempre he de tornar a Barcelona. A mi m'agrada Barcelona, tu. Què és? Què prefereixes? Passar tot un dia, la nit inclosa, en un cementiri o en una casa encantada? Hòstia, molt bona aquesta. Una casa encantada. Sí, pensava que diries el cementiri. És que m'agraden les dues coses. M'agraden molt aquests temes. Això és l'estrany, que t'agradin les dues temes, No, és que m'agraden molt aquests temes i m'exciten. És com que em provoca aquesta sensació d'angoixa, però alhora m'està atrapant molt. Quan alguna vegada hem fet coses així de les ouijas... Ai, no. Ui. Noto una excitació paranormal, fins i tot. M'agrada molt tot això. Llavors, una casa encantada, home... A veure, potser em moriria d'un infart al primer encanteri que veiés, eh? Clar. Clar, perquè la casa ja... O sigui, el cementiri pot ser un cementiri genèric, normal, però la casa ja t'està dient que és encantada. Sí, però, home, però vosaltres no entraríeu a una casa encantada? No.
No. Jo no entro ni a l'Hotel Kruger del Tibidabo. A mi aquestes merdes no. No, és que no, no, gens. A més, després estic un mes que no puc dormir. A part, és que he llegit en una entrevista que tu deies que t'agradaven els cementiris, sí, i que t'agradava passejar. Sí, és que m'agraden molt, clar, és que hi vaig. El cementiri del meu barri, el cementiri del Poble Nou, és un cementiri preciós. I no és conya el que diré ara. Avui hi he anat, per exemple. Veus? És que avui hi he anat, t'ho prometo. Hi he anat perquè... I passeges, com a civil. Em quedaven uns minuts, no eren hores, em quedaven uns minuts lliures abans de venir cap aquí, justament, i he anat allà al cementiri, tu. I és un lloc molt agradable. Saps que la gent que treballa al cementiri del Poble Nou, que ja et deu tenir vist, és igual. Tenen el número dels Mossos marcat sempre per si en cas de profanació. Diu, hòstia, ja està una altra vegada aquí. Ja està profanant. Ja ha tornat aquell tarat. Sí. Una que... Vull preguntar-te, perquè m'interessa molt la teva resposta, és què prefereixes, saber la data de la teva mort o la causa de la teva mort? Hòstia, molt bona. Sempre feu les mateixes o...? No, van variant, en funció de l'entrevistat. Són molt bones, aquestes preguntes. Mira, doncs... Són molt a mida, aquestes, per tu, eh? Soc un tio, sí. És que, a més, soc un tio tan curiós que, clar, voldria saber les dues coses. Però, sincerament, la data de la meva mort. Sí? Sí. Jo també decidiria el mateix. La causa, saber la causa implica... que has d'anar amb compte amb alguna cosa. Clar. Tota l'estona. Imagina't que és un cotxe. És que, exacte, clar. No. Moriràs d'un estornut. Yeah. T'imagines que et diuen això? Sí, no, clar, no. I potser és amb 90 anys. O potser és amb 27 que estornudes malament i et dona un ictus. Saps? No ho saps. Moriràs tenint sexe. Vaya putada. Clar, hòstia, clar, mai saps veus? Quan. Cada vegada que... I llavors tu dius... No, un no, cop al mes, preocupadíssim. No tindré sexe mai més, però sempre hi ha algun dia que va, arriscaré. És com una ruleta russa. Pam! No, no, la data de la meva mort. És molt fort perquè això de la data ho hem parlat alguna vegada amb tu, sí. Amb Moragues. I és un tema que m'atrapa molt perquè, clar, nosaltres... Això és una mica macabre el que diré ara, però... I hem passat unes quantes vegades per la data de la nostra mort sense saber-ho. Hòstia, no havia pensat mai, David. Quin mal rotllo, clar, tio. Hòstia. Clar, I hem passat unes quantes vegades per la data, no per l'any, evidentment, clar. Per la data... I hem passat unes quantes vegades i no ho sabem. Hòstia, això és el més fort, eh? És fort, és això. Fort, això. M'acabes de patar el cap ara amb això, eh? A mi no em fa angúnia el que ha dit, perquè realment, si no és l'any, què més em dona, no? Vull dir... Sí, però... Pues la data de la teva mort és una cosa que si hi ha algú que t'estima, d'aquí molt de temps, se'ls hi quedarà molt. Ja, però egoístament no m'afecta. Ah, perquè tu ets molt egoista. Clar, exacte. Sí, sí, vull dir, sí. M'és igual. Que... El següent que prefereixes, bàsicament, l'ha pensat algú d'aquesta taula, treu les teves pròpies conclusions i és tatuar-te la cara de Pere Aragonès amb tot detall a la part del cos que tu decideixis o tatuar-te el nom de Pere Aragonès just a sobre de la pelvis. Hòstia, nano, aquesta és teva, eh? No, et sorprendrà. No, no. Sorprenentment no. En aquest programa hi ha una obsessió per Pere Aragonès. Això sí, mai, no. mai hi ha hagut aquesta obsessió. Vegades, ja, des d'aquí només transmetem estima i respecte, sí. A la figura de Pere Aragonès, a l'enorme figura de Pere Aragonès. Doncs crec que seria, què has dit, la cara en qualsevol lloc del cos que jo vulgui. Exacte. Doncs aquest, la cara en qualsevol lloc del cos que jo vulgui. Home, seria bastant èpic. Pensa que hi ha en el cos humà hi ha plecs molt recòndits. Hi ha el sobaco de la cama, sí. És un lloc molt infravalorat. Ai, sí, és per exemple. És el bulevard dels tatus perduts. Exacte, de les pessigolles perdudes. Tu sempre fas pessigolles del sobaco, però és que aquí també tens pessigolles a la cama, eh? Sí. I no es fa tant. Es diu corba, crec. Corba? Crec que ara es diu corba. Corba. En polonès, corba vol dir una altra cosa. Sí, i però bueno, també va per Què més? Què prefereixes? Teletransportar-te cada vegada que estornudis o canviar de sexe cada vegada que et tiris un pet? És que ara pensava si em tiro més pets o esternudo més. Home... I crec que està bastant equilibrat. Doncs estornudes molt o tires molts pocs pets. Una de dues. O tu ets molt pedorra, Mariona. Ja. Perquè... A veure, el tema de la teletransportació és molt bo, eh? Ja, però no decideixes on, eh? Ah, Doncs no, però això... Sí, aquest. Sí? Sí, perquè jo tinc un truc per esternudar. Ara el podria posar a la pràctica, però ara potser no funciona. S'està tocant el nas perquè sí, estigui ara, a la ràdio. No, però ara no m'està funcionant. No. Perquè de vegades tinc com una mena de picor aquí i llavors si vaig... Aquí és el nas, sí. A un lloc del nas concret, i llavors si me'l pico acabo estornudant. Però ara no està funcionant. Ara m'agradaria... És un superpoder molt mediocre. Llavors, sí. Sí, però per la teletransportació ho podria provocar, perquè apareixes a un lloc on no... No t'agrada. Pam, i tornes. Es piques aquest punt del nas i pam. Un que prefereixes més. Doncs vinga, l'últim, que és el que li fem a tothom, que és què prefereixes? Cagar només una vegada al mes, però aquell dia estàs fatal, o sigui, vull dir, no et pots moure de casa, o cagar normal, però que cada cop que passa el teu cul crida.
El meu cul crida? El teu cul crida. Sí. No. Crida fort, a més. S'ha de cagar cada dia. Llavors el teu cul cridarà cada dia. Doncs que cridi. Però què vol dir que crida? Però crida. Que crida d'angoixa, de que, hòstia, doncs... Pues, t'ha sortit merda d'allà. Jo també cridaria si fos un cul. Que cridi. Vols que cridi? S'ha de cagar cada dia. I si en casa aliena... És una altra de les meves... Tu ets un gran cagador fora de casa, eh? Molt! Home! I a més és una de les meves... No, és que és una de les meves obsessions, aquesta, també. Cagar fora de casa? Cagar cada dia. Vull cagar cada dia. És una obsessió. És un dret recollit per l'OMS. Cada dia. I el dia que no cago... Està com gris. Estic trasbalsat. De matins o de nits ets? O de mitja tarda? Normalment matins. Però algunes vegades la sorpresa salta de nit. OnlyFans. OnlyFans? OnlyFans és una cosa que no és tan emocionant com creus. El Sergi Ferrer llegirà els comentaris dels teus fans. Sí. Ho he dividit en dues etapes, val? Dos fases. Ai, ja ho entendràs. Comencem per les més recents. Un tal Toni Romero diu... En David Balaguer no està destrempat perquè la temporada del seu equip no ha estat per trobar-se molt vigorós. Sí. En aquest aspecte del futbol, sí. Pensava moltes vegades... En quin aspecte pensaves? No, perquè en altres aspectes estic molt content i molt bé. Però en l'aspecte futbolístic... Sí. Sí, perquè de vegades et penses que això ja no va amb tu. Tinc 46 anys i dius, ho tinc superadíssim. I evidentment no ho visc com quan en tenia 20... però et continua fotent que les coses no funcionin. Però no dones un cop de puny a la paret. Va, això ja no ho faig. Va. I ja no em barallo ni em discuteixo, he canviat molt en aquest aspecte. Però reconec que el dia del partit i el dia que l'Espanyol baixa a segona divisió, aquell dia et fot. Però okay. Després, el dia següent, ho has superat ja. I aquí està la gràcia. No, m'he no, fet no. gran, m'he fet gran, i en aquest aspecte, hòstia, estic content d'haver-me fet gran. En altres no, en aquest sí. En aquest sí. Sí. I ara et va bé, perquè tal com està la línia esportiva de l'Espanyol, com sí. Més amb calma t'ho prenguis, millor. Millor, totalment, perquè fa anys que la cosa dura, eh? Doncs mira, el Marcus diu, fota't David Balaguer a segona. Gràcies, Marcus. Qui és aquest tio? Però existeix el Marcus? Sí, no, tot això està... Ah. Això són tots de Twitter. Sí. Entres i el Marcus té 11 seguidors. Ah. Són tots d'aquests. Què més? Però home, tampoc és tan... No és tan desagradable, tampoc, el Marcus. No, alguns no els he posat, eh? Ah, ja. El Johan diu... Ninguna televisión pública en el mundo tiene algo similar a la ronda perversa, después expliquen qué es, que hace David Balaguer, y eso es una verdad impepinable que muchos omiten por X intereses. ¿Hi ha interessos amagats en que no es faci la ronda perversa? No. Clar, tu fas la ronda perversa, si vols explicar què és. Sí, la ronda perversa és... molt famosa teva. Sí, jo agafo una notícia futbolística o esportiva, una notícia esportiva, i el que faig és l'acabo reconvertint en un tema sexual, no? Acostuma a ser sexual, al sí. Principi no, era més sentimental sexual, ara ja sexual directament. I llavors faig una pregunta, enceto la ronda perversa entre els integrants de la taula i els hi faig una pregunta que ells responen. I hi ha gent que li agrada i gent que no. Doncs aquest tio li agrada molt i diu que ja les altres teles públiques ho estan ometent per X interessos. No sé Illuminatis. L'Àlex diu, Catalunya necessita un programa en prime time un cop a la setmana del David Balaguer. Ah, mira, gràcies. Només un cop a la setmana? Dos no. Li sembla excessiu, eh? Més dur. No seria capaç, però, perquè em poso molt nerviós, estaria histèric. Però si has dit que això és el teu. Sí, però... Però abans, el problema seria abans, no? Clar. Sí, m'agrada participar als programes com a col·laborador, anar allà, dir-hi la meva, però dirigir no. Ja. Ui, em posaria molt nerviós. Uf. La Carmen diu, em falta parella, però si pogués, em declararia el David Balaguer. Ui, la Carmen. Què és aquesta Carmen? Carmen Barrabaja, eh? Els has de buscar tu, David, jo no et faré ara aquí de Bumble. Sí, mira... Doncs gràcies a la Carmen. Sí, sí, sí. Aquestes coses a mi sempre... Bueno, Carmen, si li falta parella, és que... A mi sempre les coses aquestes em posen content, tu. Sí, no? Sí. Des de casa, si teniu ocasió i voleu declarar-vos a David Balaguer. Escolta. 628, 414, 29. Endavant. I després, gràcies també a l'assessoria d'una persona d'aquesta taula, he trobat... Ai, ara. Un a Facebook, que hi ha un club de fans, això no és conya, que es diu Superfans David Balaguer. Hòstia, això és de quan... De RAC1, de l'època de RAC1. 566 seguidors ja. Ah, mira. Bastant és molt de fan, això. Home, eh? No, home. Perquè no és de fans. Superfans. Super. Té, implica un punt més de fan. Sí, sí, sí. Jo els vaig conèixer, aquesta gent. Ah, què sí? Tal, sí? Sí, eren... Agradables. Sí. No, gent curiosa. Però, sí, sí, van venir una vegada amb una pancarta en un programa, sí, els vaig conèixer. Hòstia, això era molt bo, eh? Sí, sí. I és de l'època de RAC1. Sí, sí, no, això 15, és... 15 o 20 anys, ja. Perquè estigui a Facebook, imagina't. Sí, sí, sí. La pàgina es descriu com pàgina creada per als seus fans, de moment gairebé tot noies. Nois, on sou?
Sí, ja. Jo no ho sabia. Sí, sí, sí. L'Emma diu, el David té una visió, en aquesta pàgina, eh? El David té una visió molt especial de tots els temes que toca. És divertit i diferent, encara que sigui perico. Sí, aquesta postila, que és una paraula que m'agrada molt, postila, acostuma a sortir molt. Sí, sí, està molt bé, però és perico, encara que sigui perico. Hi ha molta pericofòbia, eh? Hi ha molta pericofòbia, sí. Sí, em sembla molt normalitzada. Malament. Molt malament, sí. Em sembla. Tu has fet alguns tuits molt polèmics. A mi se'm va cancel·lar fa poc. No se'm va cancel·lar, al contrari. Vaig fer un tuit que es va disparar i va arribar a tot Catalunya. Que era molt descriptiu. Era molt descriptiu. Jo mira que he posat borrades, que les hauria de borrar un dia d'aquests. Però el meu tuit, saps l'energumen aquell que va trencar la càmera de... Sí, sí. Val? Jo vaig posar, li van dir que li reclamaven 50.000 euros i vaig posar, si cada soci de l'Espanyol posés un euro per pagar la càmera, encara quedarien per pagar 23.000 euros. Val? És una broma de les teves. És una dada que jo vaig donar. I clar, primer em va rebre... La gent s'emprenya. Va rebre molt de carinyo a tota la colorada, però després va passar la frontera, l'algoritme va començar a ensenyar-ho a gent de l'Espanyol. Gent de l'Espanyol molt concreta, d'aquesta que no sap llegir i es lliga les bambes amb velcro. I en aquell moment vaig silenciar-ho ja perquè em van dir... Van començar... Flashback, teniu un nazi en plantilla. Sí, sí, sí. No, aquestes coses de... És bestial tot això dels tuits que la gent escriu i... Ai, sí. Ui, perquè tuits. Clar, arriben a tot arreu, no? Jo m'imagino com unes vies, no? com unes carreteres, un clavegaram, on, sí. També, on les coses es van com escampant i arriben a molts domicilis que allà dins no saps qui hi ha, tu. Sí. I hi ha cada personatge pel món, però és igual, de tots els colors i de tots els pensaments. És igual això. Absolutament. I és molt bèstia. Per acabar, la Júlia, que... La Júlia? La Júlia, jo vaig dir en els noms dels usuaris de... Que... Analitzant tot el teu club de fans, treu la conclusió i diu, ah, que no és ell qui escriu? Sí, es pensava que tu t'havies fet el teu propi, el meu propi club. Superfans David Balaguer. La Júlia. Sí, sí. Hosti, això del club aquest era molt bo, eh? Home, és una cosa inquietant, eh? Sí, sí, sí. I segueix allà, eh? Sí. Segueix allà, no? Aquestes tens una maroteca allà, aquestes també. Aquestes coses no s'esborren. No, es queden per sempre, fins que mori Mark Zuckerberg. I tanquin Facebook. Sí, perquè l'enterraran amb l'ordinador principal. T'agrada que vinguin a per cementiris? Facebook és una mica això. I tant. Una mena de cementiri. És una mena de cementiri, i tant. Sí, sí. David Balaguer, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Has estat bé, còmode, feliç. Molt bé, i tant. Molt bé, molt bé. Fet ràpid. Tothom diu el mateix. Se m'ha fet ràpid. Tu no, eh? Sí. No, sí, sí, sí. Se m'ha fet etern. Sí. Se m'ha fet molt llarg. No. Hauria... Jo seguiria. T'ho prometo que seguiria. Quantes dues hores, tres hores. Quan, creus que es començaria a tornar incòmode? No, les coses s'han de deixar en el moment oportú, i aquest és el moment oportú. Doncs... No es pot allargar més, però he estat molt a gust i m'ha agradat molt. El teu llibre, El digestiu de la veritat, en els millors quioscos. Quioscos, eh? Ah, bueno... A les llibreries, no. I les llibreries, fins i tot. Moltes gràcies per haver vingut avui aquí al Backstage de Flashback. Que vagi bé, adeu. Backstage, de 8 a 11, amb Josep Moragas.